Sí, això, hi ha tios com el García Villarán que tenen aquesta lluita, en fi, promouen aquest activisme, no?, contra tot l'art que no els hi sembli vàlid. Que muchas veces hace cosas como las que hacen los niños en la guardería, ¿no? Que esto de mancharse la mano, ¡pum!, y ponerla en el cuadro. Que dice, sí, es que esto me lleva a las cuevas de Altamira. Déjate de tonterías, ¿eh? Eso es lo que siempre se ha hecho para, bueno, dejar tu huella en un sitio, o es algo, eso, muy bàsic. No sembli vàlid, no? Però les pautes amb les que una manifestació artística és vàlida o no, no tindrien que dependre d'aquests valors clàssics, no? No sé. Jo això, Miró quan va sortir era un revolucionari, era un punky, era un tio que quiero assassinar la pintura, ho deia directament, i per això va fer les exposicions que va fer. Ell és un tio que ja dominava la tècnica que t'hi cagues, perquè si mires els quadros de Miró davant surrealistes de la primera època, tècnicament són impecables, no? El que passa que el tio va tenir aquest moment de... També al segle XX, les guerres mundials i tot va ser un caos, no? I les manifestacions artístiques es fan ressò d'aquest caos, no? I van sortir des d'artistes molt conceptuals, com el Joseph Beuys, que és el pare de l'art conceptual, és alemany. Aquest tio va ser pilot de guerra a la Segona Guerra Mundial i va tenir un accident, va caure de l'avió i el van salvar uns tios, el van salvar uns campesinos allà, cobrint-lo amb tela de fieltro. Llavors el tio va ser el material que va fer servir a totes les seves manifestacions artístiques, perquè el fieltro per ell va ser com el que li va salvar la vida, no? I aquest tio va ser professor de Belles Arts i va ser molt... Les seves classes estaven plenes, no? I en plens anys 60 i en plena efervescència contracultural i tal, el tio va ser jo crec que va ser el més gran autor conceptual europeu. Klar, dass sie sich entfernen mit dem, was sie tun, von dem traditionellen Kunstbegriff. Und für sich ist der Kunstbegriff so erweitert, dass jede normale Situation Kunst ist. A mi m'agrada molt l'expressionisme alemany dels anys 80. Potser perquè quan vaig començar a estudiar Belles Arts eren finals dels 80 i potser era el que més vaig mamar o el que en aquella època més em va sorprendre, no? Perquè jo vaig passar a Belles Arts després d'estudiar còmic. Jo feia còmics i tal, i vaig passar a Belles Arts. Bueno, feia còmics. Em passava que trigava tant a fer una vinyeta que al final vaig dir, hòstia, el meu no és el còmic, el meu és pintar o fer... Perquè a mi em costava fer guions, a mi el que m'agradava era... Igual em passava 3 dies amb una puta vinyeta, no? Llavors vaig dir, hòstia... Llavors em vaig posar a estudiar Belles Arts. I clar, a Belles Arts de sobte vaig tenir una sobredosi de coneixements de 1000 coses que no en tenia jo ni idea, no? I en aquella època un professor de Belles Arts molt famós que hi havia era García Sevilla, que és un pintor d'aquí dels més coneguts, expressionista, potser el màxim representant de l'expressionisme aquí a Espanya, no? És un tio que és mallorquí i era professor de Belles Arts a la Universitat de Barcelona, que el tio era bastant cabron, perquè els alumnes sortien plorant de les seves classes. El tio els deia, tu nunca harás nada en la pintura. El tio era molt punky. Bueno, en aquella època a Amèrica hi havia, per exemple, el Jean-Michel Basquiat, és el que podríem dir un representant d'un cert expressionisme americà, que allà està influenciat pels grafitis, el Jean-Michel Basquiat era un pintor de grafitis, que Andy Warhol el va promocionar. Sí, és el quadre més car que s'ha vengut mai, és un quadre del Basquiat. El va comprar un japonès o un xino milionari, les borrades que t'hi cagues. Que aquest és un altre tema, no? Una cosa és l'art i l'altra és la comercialització que es fa de l'art, no? Per això gent com el Villarán surten dient «Esto el arte, ¿cómo puede ser que este cuadro valga tantos millones?», no?
Però clar, és un discurs que és separat. Una cosa és l'art i l'altra és el mercat artístic que està en mans de la gent que està en mans. Però el tio que està pintant allà en su casa, que de tot es fa, de tot s'intenta fer un negoci, no? I de l'art igual. Però el tio que està allà pintant i que té el seu, allò, no sé, tot aquest mercadeig, doncs, clar, si hi ha un tio que té sort i de sobte la seva obra es cotitza, no sé, el Iago Hortal, no? Aquest tio, d'aquí, ara és dels tios més cotitzats que hi ha, no? Un tio que va... El Barceló, quan va sortir en una època en què es necessitava un art exportable aquí a Catalunya, i és un tio que estava estudiant primer de Belles Arts i un mecenes va passar per allà, va veure el que feia i va dir aquest tio, i el Miquel Barceló no va passar de primer de Belles Arts, ja se l'en van endur a triomfar, no, diguem-ne. Exacte, no és que el tio sigui un artista amb un morro que d'allò i tal, és un tio, però va tenir la sort d'estar en el momento preciso, en el lugar adecuado i tal, no? I ara, jo no dubto que el Miquel Barceló sigui un artista sincer i honest amb el que fa, no? És un tio que porta molts anys ja intentant, és una trajectòria de molts anys, i és un tio que ha demostrat que ell és pintor i que després que la seva obra es cotitzi més o menys, doncs ja no depèn d'ell, no? Ja és una qüestió del mercat de l'art, no? Jo em vaig quedar quart, i amb algunes teòriques de... El que passa que me fui de gira con los Manolos i allà es va acabar. Bueno, en un moment que vaig tenir que decidir si... Home, jo, quan estudiava Belles Arts, jo treballava pels matins en un taller de cinturons, de 8 a 3, i després m'anava a estudiar Belles Arts fins a les 10 de la nit, i després encara m'anava de marxa, perquè era jovenet. Però vaig entrar en el món dels bolos i, mira, al final va haver-hi un moment que vaig tenir que decidir... El García Sevilla, no, que ja va plegar, i ben bé ara és un tio que va anar desapareixent una mica i li he vist altres exposicions, però s'ha anat diluint, no sé, ara no sé ben bé què fa. És un pintor que a mi m'agradava molt. El García Sevilla tenia obres molt polèmiques, al tio li agradava molt fotre polèmica. Per exemple, té una obra que dibuixa un porc i escriu «Soy el ocio de un cerdo», perquè només un capitalista forrat pot comprar-li aquell quadre, no? Al tio li agradava provocar aquesta polèmica, no? I després, conceptualment, la Documenta de Kassel, que és una mostra d'art molt renombrada a Europa, es va fer eco de tots aquests moviments sobretot des dels anys 80, perquè Alemanya en els anys 80 va ser molt preponderant, no?, amb l'art modern. I a mi el meu pintor favorit és un pintor que dintre d'aquest expressionisme, que el Miquel Barceló el va copiar descaradament, que és un tio que es diu Ansel Kiefer, és el meu pintor favorit, és molt guai. I si mires els seus quadros, notes que el Barceló el copiava a saco. Si mires els primers quadros del Kiefer i els primers del Barceló... Però bueno, després el Barceló és legítim, no?, tenir influències i tenir... Després tu ja et vas separant i vas creant, però... Això l'art mai es crea a partir de res, sempre es crea a partir d'influències que tens, de coses que veus, de coses que t'agraden i de coses que còpies o que dones el teu punt de vista, no? Si ho mires ja veuràs, Ansel Kiefer té uns quadros que flipes.